Set dies al llac. Núria Martí Constans. Presentació. La Universitat de Cambridge i la Universitat d'Oxford, Anglaterra, són les dues universitats més antigues de parla anglesa. Són centres de prestigi on s'exigeix als alumnes un alt rendiment en totes les matèries, inclosa l'esportiva. Cada any, des del 1829, estudiants d'Oxford i de Cambridge competeixen a les aigües del riu Tàmesi, que travessa Londres, a la regata de rem més famosa del món. Dues barques, amb 8 remers i timoner cada una, lluiten en un tram de gairebé 8 quilòmetres a contracorrent per aconseguir la victòria. La rivalitat és màxima. Milions de telespectadors segueixen la competició des de casa seva i més de 250.000 persones es concentren a la riba del riu per veure la cursa en directe. Durant el curs, l'entrenament és dur i continuat. Cada temporada, des de fa gairebé 20 anys, l'equip de rem de Cambridge fa una estada d'una setmana a Catalunya, a Banyoles, per entrenar-se al llac de la població. Poques ciutats són tan esportives com Banyoles. El llac de Banyoles és el segon llac natural més extens de la península Ibèrica i s'hi practiquen molts esports: rem, natació, piragüisme. Els habitants de la zona l'anomenen estany i és un signe d'identitat de Banyoles. Tot i que per les seves dimensions i per les aigües profundes que té, científicament és un llac. És gran com 150 camps de futbol, l'un al costat de l'altre, i si fem la volta a peu, trigarem més o menys 2 hores i mitja. En aquest escenari, que s'ha convertit en seu anual preparatòria dels nois de Cambridge, té lloc la història d'aquesta novel·la. Uns joves, un llac, un esport, 7 dies i 30 hores d'entrenament. No hi ha d'haver cap distracció, però aquest cop tot serà diferent. Benvinguts. Dilluns. Les rodes de l'avió per fi toquen a terra. El pilot diu als passatgers per l'altaveu que han arribat a Barcelona, que fa bon temps i que els desitja una feliç estada a Catalunya. Quan han sortit d'Anglaterra, fa 2 hores, hi havia boira a l'aeroport de Londres i no se sabia com aniria el vol. Per això, després de sentir les paraules del pilot, els passatgers estan molt contents. Somriuen i aplaudeixen amb ganes. En Patrick, a més, crida ben alt: «Au, vinga, vinga, baixem!» Es posa 2 dits a la boca i xiula fort 3 vegades, fins que l'entrenador el fa callar. En Patrick té 23 anys, és anglès i forma part de l'equip de rem de la Universitat de Cambridge. Com sempre, el mes de gener, els remers de Cambridge es dirigeixen a Banyoles. S'hi estaran de dilluns a diumenge i es prepararan a fons per a la regata contra Oxford, que tindrà lloc al març. Ara ja deixen l'avió enrere i comencen a pujar l'autocar que els portarà fins l'alberg al costat del llac, a uns 120 quilòmetres de Barcelona. Tots estan impacients per arribar a Banyoles. L'entorn del llac és un paisatge preciós i els agrada l'aire net que s'hi respira. Saben, però, que no podran deixar d'estudiar perquè d'aquí a 15 dies tenen exàmens i que hauran de passar moltes hores al gimnàs. En total són 30, entre estudiants, entrenador, metge per si algú es fa mal i professor. I no paren d'enraonar, cridar i cantar durant tot el trajecte. En Patrick mira per la finestra i comenta al seu company: «Quin sol que fa! Ningú diria que som a l'hivern!» Somriu. Està cansat de la pluja d'Anglaterra. «Per això venim aquí, Patrick, o ja no te'n recordes de l'any passat?» li respon l'Andy, el seu millor amic, assegut al seu costat a l'autocar. I tant que se'n recorda de l'any passat. Els va fer molt bon temps i van poder remar bé a les aigües tranquil·les del llac. A més, va conèixer l'Ondina, una noia molt guapa. «Resistència, potència, resistència!» criden de cop un parell d'estudiants de medicina que hi ha més enrere. «Resistència, potència, resistència, oi, entrenador?» Riuen i van repetint el mateix, que són les paraules que l'entrenador sempre els diu quan remen. «Ja ho sabem de memòria», continuen. Estan contents i qualsevol ximpleria els engresca. Saben que vindran dies de molta feina i ara volen divertir-se una mica.
Va, prepareu-vos a baixar, que ja hi som, els diu l'entrenador, amb posat seriós, una mica molest per les bromes que li han estat fent. Han arribat al llac. Els esperen l'alcalde i altres autoritats de Banyoles per donar-los la benvinguda. Tots van ben vestits, tibats i estan satisfets que un any més l'equip de Cambridge hagi triat el llac per fer-hi els entrenaments. Els nois baixen de l'autocar i saluden a tothom amb encaixades de mans. Fan molt de goig. Són esportistes alts, forts i musculats. Semblen els atletes perfectes. Mentre l'entrenador parla amb l'alcalde, en Patrick i l'Andy miren el paisatge. Els arbres del voltant del llac es reflecteixen a l'aigua i els rajos de sol d'hivern a mitja tarda fan que el llac sembli fet d'espurnes d'or que suren a la superfície. Al fons es veu el perfil suau dels turons petits plens de vegetació espessa. Aviat el sol es pondrà i s'hi amagarà al darrere. És gener i fa fred, però en Patrick no sent el fred. Només pensa en si tornarà a veure l'Ondina, la noia que va conèixer ara fa just 12 mesos. Anglaterra no ha tingut gaire temps de pensar-hi. No li ha telefonat mai, ni s'han posat en contacte per internet, però ara torna a pensar en ella. Tenia un cos perfecte. Té moltes ganes de tornar a petonejar-la tota. L'entrenador s'acomiada de les autoritats i crida els nois per emprendre la marxa. En Patrick es distreu de cop dels seus pensaments. L'Andy l'estira del braç i comencen a caminar entre els arbres del passeig que voreja el llac, camí de l'Albert com passaran aquests dies. Però en Patrick torna a pensar de seguida en l'Ondina, en els seus ulls, en els seus llavis, en la seva pell. Demà mateix anirà a buscar-la. L'Ondina, dimarts al matí. L'Ondina és menuda, no gaire prima, però tampoc gaire grassa. Té un cos proporcionat i ben fet. Quan camina, es mou d'una manera molt sensual, bellugant els malucs a cada passa. Té els cabells rossos, d'un ros fosc, llargs i un xic ondulats. La pell molt blanca, els ulls grossos i verdosos, i el nas rodonet. El seu pare va voler que es digués Ondina, perquè pensava que la nena s'assemblava a les fades de l'aigua, dolces i delicades. Segons llegendes antigues, ben a prop del llac de Banyoles, al fons d'unes coves, hi viuen unes dones d'aigua bellíssimes. A la nit, surten a emmirallar-se al llac, canten i ballen a la llum de la lluna. També fan teixits amb fils d'or. Són molt sàvies i viuen més de 1000 anys. També hi ha dones d'aigua d'altres indrets, sempre a prop de fonts, rius o llacs. A cada lloc tenen noms diferents. Es diuen gogues, nimfes, nàiades o ondines. No sóc pas cap fada, jo, pare. Ni canto gens bé, ni viuré tants segles. Em vas posar un nom ben estrany, protesta encara l'Ondina a vegades. Però en el fons està contenta del seu nom, perquè el llac li agrada molt. Per això de seguida va agafar la feina de cambrera al bar Club Natació del poble per poder veure el llac de prop cada dia. Hi va tots els matins. A les tardes estudia idiomes en una acadèmia. Però sempre que pot acompanya el seu pare a la pesquera o agafa les claus per anar-hi ella sola. Les pesqueres són petites edificacions quadrades, unes casetes blanques construïdes dins del llac i unides a la riba amb una passarel·la que acaba amb una porta reixada que es pot tancar amb clau. També tenen un balconet a la part de darrere, des d'on es pot pescar. Al voltant del llac n'hi ha unes quantes i serveixen per tancar-hi les barques. La pesquera del pare de l'Ondina ja era de l'avi. Fa poc que l'han tornada a pintar ben blanca. Té finestres de vidres tintats de groc i porta i persianes verdes. A dalt hi ha un terrat ple de testos amb plantes. I a dins hi ha poc lloc. Només una habitació, amb un gran sofà ple de coixins de coloraines, un armari en una cantonada amb ampolles d'aigua i paquets de galetes, una taula i quatre cadires de fusta. També hi ha una estufa de gas i penjades a la paret, a prop d'un llum, les canyes de pescar. A terra, cistells amb estris de pesca, un parell de gorres, tovalloles, i a dins mateix, en un costat, hi ha una porteta que du on és la barca. Per fora, en una banda de la porta d'entrada, hi ha una altra porta, gran i amb ratlles vermelles, que arriba fins l'aigua. Tanca l'espai on hi ha la barca, sobre l'aigua, i és per on surt el pare quan va pescar. «M'encanta ser aquí», diu l'Ondina cada cop que hi va. Sovint, puja al terrat i s'asseu a terra sobre els rajols vermells.
Deixa que la seva mirada es perdi ara en la immensitat del cel, ara en l'ampla superfície del llac, o que es fixi en les formes divertides dels núvols, i s'hi sent tranquil·la, assossegada, lluny de qualsevol problema. Donaria el que fos per ser ara mateix a la pesquera i no rere la barra del bar, rentant plats. Així no veuria els nois de Cambridge a fora, parlant i rient. No veuria en Patrick xerrant amb l'entrenador. Li deu preguntar alguna cosa per remar encara més bé. En Patrick sempre busca la perfecció. A l'aigua no hi pot haver cap error. Hem de ser perfectes, deia l'any passat. I sembla que volen entrar al bar. Només faltava això. No els ho pot pas prohibir. En Patrick entra el primer. Quiet des de la porta la mira. És una mirada de desig, amb una cella un xic alçada i un somriure satisfet. L'Ondina se n'adona i abaixa els ulls. Però veu ben clar què vol en Patrick. La vol a ella. Un plat que es trenca. En Patrick deixa els companys enrere i avança cap a l'Ondina amb passos segurs. Esclar, són les 10 i ja han acabat l'entrenament al llac. Li ha faltat temps per venir-me a trobar. Si encara va amb els pantalons curts de remar, pensa l'Ondina mirant el rellotge de la paret. L'Ondina sap que l'equip de rem de Cambridge va arribar ahir a la tarda al llac i que després de saludar les autoritats van anar a hostatjar-se a l'alberg, com l'any anterior. Ho sap tothom. I maleeix que l'alberg sigui just darrere del bar on ella treballa, tant a la vora. Des de la terrassa del bar, a primera hora del matí, ha vist les barques a l'aigua. Els nois remaven compassats, tots a l'una, sense pausa, amb moviments molt precisos. Ara hi pensa. Pensa que, de lluny, ha provat d'endevinar qui era en Patrick i ha recordat la seva cara. Els cabells pèl rojos i curts, rebels, impossibles de pentinar, el front ample, els ulls petits i blaus, el nas llarg, els llavis prims i la barbeta un xic sortida endavant. Pensa de pressa en tot això, ara que el bar el pot veure bé. Dret, alt i ample d'espatlles, amb l'esquena recta, la panxa endins i els braços forts, les mans grosses i les cames musculoses. Tan atractiu amb els pantalons curts i arrapats. Els altres remen amb els pantalons llargs del xandall, i ell no. Ell no té mai fred. Camina dret cap a ella. El bar és gran, però en Patrick fa unes gambades de metre i en un segon és a tocar a la barra. L'Ondina continua rentant plats sense mirar-lo, però no se'n pot escapar. És allà, davant seu. Hola, Ondina, com estàs? En Patrick parla amb veu suau i tendra, com si volgués enamorar-la amb cada paraula. Parla prou bé el català. Es nota que estudia llengües a la universitat, però no l'enredarà pas. Ja coneix en Patrick de debò. En Patrick, que desapareix durant un any sencer, com si se l'haguessin endut els extraterrestres. Doncs molt bé sense tu, diu l'Ondina seriosa i amb els ulls fixos als plats. En Patrick riu, com si les paraules de l'Ondina fossin un bon acudit. Així no m'has enyorat? Gens ni mica, què et pensaves? L'Ondina frega el mateix plat un cop i un altre. En Patrick deixa de somriure, passa a l'altra banda de la barra i se li acosta per darrere. Ella no se n'adona. Es bandeja el plat amb un raig potent d'aigua i s'esquitxa tota. Ara el té just al costat i de cop li sent la respiració, encara un xic accelerada, de l'esforç de remar. Gira el cap esverada. Què fas? Surt d'aquí. Ho ha dit en veu baixa perquè no vol cridar l'atenció, però està indignada. En Patrick se li apropa més i tot passa molt de pressa. L'agafa per la cintura, el plat rellisca dels dits de l'Ondina, cau a terra i es trenca. Fa un soroll fort. Arreu hi ha trossets de ceràmica blancs. Ell l'abraça fort, la fa posar de puntetes. Ella sent la humitat de la roba, l'olor d'aigua que fa la pell freda d'en Patrick i no té temps de dir res. Els llavis d'ell són sobre els seus i se refreguen amb passió, com si aquell petó només fos el començament de molts altres petons, intensos i ardents. A les taules del bar hi ha nois de Cambridge. Descansen una mica abans de tornar a pujar al bot i remar una hora més. L'Andy, l'amic d'en Patrick, també hi és. S'aixuga el clatell amb una tovallola i els veu com es besen. Aplaudeix i fa «wou, wou, wou» ben alt, fent girar el puny en l'aire. Els companys riuen i alcen els gots plens d'aigua com si volguessin brindar per la parella. En Patrick i l'Ondina encara estan enganxats. Ella també l'abraça, li passa una mà per l'esquena i amb l'altra li toca el cabell moll de suor. No sembla que se'n vulgui desfer.
però de sobte, alterada i nerviosa, li posa totes dues mans al pit, fa força per separar-se'n i crida: «Fes el favor de deixar-me en pau, imbècil! No et pensis que farem com l'any passat. Ara tinc parella. Ja fa més de 6 mesos que surto amb en Jordi i tu no ho espatllaràs pas». En Jordi, dimecres al migdia. Des d'ahir que l'Ondina està mig marejada, i tot ho fa amb desgana. Avui en Jordi l'ha passat a buscar a l'hora de plegar per anar a fer una volta al llac, i l'Ondina està preocupada perquè no pot fer com si no passés res. En Patrick li va fer un petó, i quin petó, mare de Déu! En Jordi és un noi més aviat baix, petit tot ell. També és esportista i fa de timoner a l'equip de rem de Banyoles, que forma part de la Federació Catalana de Rem. A més, viu a la població, a la plaça gran del centre, voltada de porxos, molt a prop d'on viu l'Ondina. De fet, té l'alçada ideal per ser timoner. Els timoners marquen el ritme de la cursa i no remen pas. Si pesen poc, molt millor, perquè així hi ha menys càrrega. El bot és més lleuger i pot anar més de pressa. Agafats de la mà, en Jordi i l'Ondina caminen pel passeig al costat del llac, entre els arbres alts i antics. Els rajos de sol són febles, fa fred. A l'aigua, prop de la riba, hi ha uns quants ànecs, amb el cap i el coll verds, que obren el bec i criden. Ells dos fa una estona que no parlen. «Estàs bé? Et veig amoïnada». «És per allò d'ahir», diu en Jordi de sobte. L'Ondina se sent molt malament i no sap què respondre. Si en Jordi li pregunta això, és que ja sap què va passar al bar amb en Patrick. No és estrany. Ho va veure tothom i algú li ho deu haver explicat. Ella no ho pot pas negar. «La veritat és que em sap molt de greu, Jordi. No havia d'haver permès que en Patrick se m'acostés ni que em fes cap petó, esclar. Ho sento molt, de debò». Tremola i li venen esgarrifances. «Em perdones?» En Jordi es passa els dits oberts pels cabells arrissats, estira enrere els del costat, que són un xic llargs. Després abaixa la mà i se la passa per la barbeta. Sembla que pensi molt, que busqui les paraules que ha de dir. Escorda la jaqueta fins a dalt de tot. Encara no diu res. Silenci. L'Ondina pateix. «I tant, no va ser culpa teva», diu en Jordi per fi. «Oh, quin descans sentir aquestes paraules. Tenia l'estómac regirat i mal de ventre. I ara sembla que li passa una mica. Només una mica». Continuen passejant, són lluny del bar. Han deixat enrere també la pesquera del pare de l'Ondina. S'acosten a la riba i s'asseuen en un banc sota un desmai, no gaire lluny d'una font. Els desmais sempre han agradat a l'Ondina. A la primavera són arbres romàntics, amb les branques penjants i flexibles, fines, que gairebé toquen a terra, i tot de fulles verdes, llargues i estretes. Ara les fulles són seques, les branques encara pengen, sembla que plorin. Plorar. Quines ganes de plorar. Té una nosa al coll i els ulls humits, però s'aguanta les llàgrimes i calla. Es lliga bé la bufanda gris al coll, treu els guants de llana vermella d'una butxaca i se'ls posa. Silenci. Es mira en Jordi, que fixa la vista al llac. Li ha dit que la perdonava, que no havia estat culpa seva. Però ahir, allà al bar, amb en Patrick, no el va desitjar uns segons mentre tenien els llavis units? No va sentir moltes ganes d'estar junts tots dos sols fent-se carícies? Sort que va poder reaccionar i el va fer fora. Era el que havia de fer. El cap li bull. Té el nas i les orelles gelats, però el front calent. A veure si tindrà febre. Està fet un embolic. En Jordi diu que la perdona. Doncs ja està. Només ha de fer fora en Patrick del pensament i s'ha acabat. S'acosta en Jordi i li fa un petó a la galta. Ella gira, se la mira. Ella espera veure el perdó als seus ulls. Espera trobar el somriure a la boca d'en Jordi, amable, comprensiu. Però en Jordi arrufa les celles, sembla preocupat, prem els llavis, obre una mica els forats del nas com quan està disgustat. L'Ondina coneix l'expressió i no li agrada gens. Silenci. Enfadat, dijous al matí. En Jordi ha passat molt mala nit. Quan a les 7 ha sonat el despertador, l'hauria llançat per la finestra. I ara el gimnàs té tanta son que no es pot concentrar. Camina sobre la cinta de córrer. Ha programat la màquina per anar més a poc que altres vegades. Està cansat. No aguanta pas un ritme gaire ràpid. Va fent passes mentre la cinta va rodant i mira al voltant. El gimnàs és ple. Hi ha els companys de l'equip de rem.
En Ferran és al seu costat en una altra màquina igual que la seva, però caminant més de pressa. En Ferran és un bon remer i un bon amic. Fa tants anys que es coneixen que ja n'ha perdut el compte. És un noi alt, robust. Si ell també ho fos, potser l'Ondina. I els de Cambridge a les màquines de remar fan els mateixos moviments que l'aigua però en una màquina ran de terra. Quedaran ben musculats, encara més. És ben empipador que hagin de venir al gimnàs. Quina mala sort. És clar que el gimnàs és a l'alberg mateix i en poden fer ús tots els remers del llac, tant si són de Banyoles com si fan una estada. Molt mala sort. L'entrenador anglès fa un crit. Patrick, xxt, vols parar de riure i de parlar? En Jordi gira el cap de pressa i s'hi fixa. Ara ja sap qui és en Patrick. Ja sap la cara que fa. En Patrick no para ni un segon. Vinga, braços endavant, braços endarrere a la màquina. Vinga, exercici per guanyar força. I encara parla amb un amic i riu. Què li deu explicar? Potser es burlen d'ell, d'en Jordi, el pobre xicot de l'Ondina. O potser no, no ho sap. El cas és que semblen molt feliços, no pas com ell. En Patrick para. Ja ha acabat. S'aixeca. El pit nu i les cames li brillen de suor. I encara riu. Sí que està de bon humor. Ara estiraments de cames. Dret, doblega un genoll i s'agafa el turmell. El taló li toca el cul. Aguanta uns segons així. El mateix amb l'altre. Unes quantes vegades i estiraments d'esquena. Cos endavant fins que les mans toquen la punta dels peus. 10 cops. Per fi sembla que marxa. Gràcies a Déu. No vol veure'l ni un minut més. Però encara s'atura. No acabarà de desaparèixer del tot o què? Ah, i ara la brometa del banc de pesos vell. Altres vegades també l'ha feta. Ja se'l podien haver endut d'aquí, aquest banc. Un banc que deu tenir 30 o 40 anys. Servia per estirar-s'hi d'esquena i aixecar pesos sobre el pit. Ara ja n'hi ha d'altres, de més moderns i més forts, i aquest tan vell no el fa servir ningú. Té 4 potes primes, és estret i llarg, i en un extrem hi ha els suports on es col·loca la barra amb els pesos. Però no té cap barra amb pesos preparada per aixecar. Els pesos són els bancs moderns. Sempre que acaba abans que els seus amics, en Patrick s'hi estira per esperar-los. Ajegut al banc, mou els braços amunt i avall, com si aixequés una barra amb pesos invisible, imaginària, per riure's que el gimnàs conservi un trasto tan vell. A veure si això m'aguanta, diu en Patrick ara entre rialles. No sentiu aquest soroll? Quin nyigo-nyigo que fa quan em moc? Quina cosa tan antiga! Entrenador, que portin aquest banc en un museu! Aquesta vegada, l'entrenador el mira amb mala cara i li assenyala la porta perquè se'n vagi. Però en Patrick no para de riure fort. Faci el que faci, sembla que en Patrick s'ho passa molt bé. La competició, dijous a la tarda. L'aigua del llac és grisa, el cel és gris. Al fons, lluny, es veuen les muntanyes dels Pirineus, nevades, altes i blanques. En Jordi, en Ferran i els seus companys són sobre el pontó. Ja tenen el bot a l'aigua. En Jordi està nerviós. L'entrenador de Cambridge ha organitzat una competició de prova. Remers de Banyoles contra remers de Cambridge. Quina mala idea. Una regata al llac. Els de Cambridge estan acostumats a guanyar. A Anglaterra han guanyat moltes vegades. Però que no es pensin que guanyaran sempre. Prou. Ha de tranquil·litzar-se si vol guiar bé l'embarcació, si vol aconseguir la victòria. I ho prova. Diu en veu alta el que pensa. Tanco els ulls, respiro amb calma. El pit puja i baixa a poc. Els peus estan relaxats, les cames i els braços també. Em sento en pau. Doncs que bé, jo tinc un buit a l'estómac dels nervis, diu en Ferran. I riu una mica. Mira, ja arriben els de Cambridge, afegeix en Ferran. En Patrick, l'Andy i si remés més carreguen el bot del revés per sobre el cap. Amb gestos ràpids el baixen i el posen a l'aigua. Es treuen les bambes, les deixen sobre el pontó i entren al bot. S'asseuen al seu lloc i fiquen els peus a les sabates de goma enganxades als pedals. En Jordi, en Ferran i els seus companys també es col·loquen al bot. Tots agafen el rem, llargs i gruixuts, i es preparen per sortir. Guanyarem? Pregunta en Jordi. És clar que guanyarem, segur, respon en Ferran. Remen fins a situar-se a la línia de sortida. Atenció! Criden des de la riba. Vol dir que d'aquí un minut començaran. Tots els nois estan a punt d'arrencar. El timoner de cara al sentit de la marxa. El remés amb el cos inclinat endavant mirant el timoner. Braços estirats, dits aferrats als rems, cames flexionades i la pala del rem enfonsada a l'aigua.
i, per fi, el crit que els marca la sortida. Endavant! Asseguts a les embarcacions, els remers s'inclinen endavant i endarrere, un cop i un altre, en un vaivé que no s'acaba. Amb moviments ràpids i potents introdueixen la pala del rem a l'aigua i de seguida la tornen a treure. Cos endavant, braços estirats, genolls al pit i de nou pala a l'aigua i cos enrere. Tornem-hi, així moltes vegades, amb tècnica, harmonia i potència. Els timoners donen ordres, animen els remers, miren de mantenir el ritme. Els rems van alhora, 16 braços a cada embarcació amb moviments idèntics. Boques obertes i dents ajustades al gran esforç. Cares de sofriment. Els bots són molt velosos, tots dos. Són estrets, molt llargs, punxeguts i semblen fletxes sobre l'aigua. Van igualats molta estona. En Jordi vigila el rumb, van bé, però en un moment, en lloc de mirar endavant, mira els anglesos i s'atabala. No està per la cursa. Els remers de Cambridge s'avancen una mica. En Patrick el guanyarà. El guanyarà en llac i el guanyarà amb l'ondina. No ho pot permetre. Fa un gir brusc del timó, mal fet, i el bot es desvia massa, perd velocitat. En Ferran és davant seu, cara a cara. «Què fas? Ens has frenat!», crida. En Jordi no contesta. «En Patrick guanya! En Patrick guanya! No! No, no!» Ha de fixar-se en el punt de destí, corregir la direcció. Encara poden aconseguir el triomf. El triomf és l'orgull, la derrota, el no-res. Perdran, ho veu clar. El bot de Cambridge va endavant. S'acosta a les boies vermelles de l'arribada. En Jordi està rígid, té poc espai al bot i encara que està en forma, avui li fan mal les cames d'estar encongit. I no hi veu clar. És com si tingués un tel als ulls. Vol que la competició s'acabi, no pot més. I s'acaba. Se sent la botzina que indica que els nois de Cambridge han creuat la línia d'arribada. Al cap d'uns segons, l'equip de Banyoles també hi arriba. «Parem!», ordena en Jordi, i claven les pales dels rems a l'aigua per aturar l'embarcació. Estan cansadíssims, s'estiren, tanquen els ulls, han perdut. Al bot de Cambridge tots són crits i aplaudiments. Dret, en Patrick celebra l'èxit. Aixeca el rem amb totes dues mans, riu. El Jordi se'l mira amb fúria, però s'aguanta, no diu res. L'ondina encara és seva. Potser els ha vist passar des de la riba. S'han estimat tot aquest temps i ha de confiar en ella. A la pesquera, divendres a la tarda. L'Ondina és a la pesquera del pare. Avui, després de dinar, només tenia una hora de classe d'anglès a l'Acadèmia d'Idiomes i després necessitava una estona de soledat. Per això ha vingut. Volia calma per aclarir les idees. Ahir al vespre, en Jordi la va anar a buscar a casa seva. Estava trist i de mal humor per haver perdut la regata i volia distreure's. «Necessito estar amb tu», li va dir en Jordi. Però ella li va contestar que estava cansada i no van sortir. En realitat, no estava cansada. Estava intranquil·la, preocupada. Ara l'Ondina li sap una mica de greu. Des de dins de la pesquera, rere el vidre groguenc, mira el llac. Plou. El cel és tan fosc que sembla que sigui molt més tard i només són les 5. La pluja cau amb força i fa cercles petits sobre l'aigua del llac. Els turons del fons gairebé no es veuen, amagats darrere la cortina d'aigua que baixa dels núvols. Tot és gris i fred. Venint a la pesquera, l'Ondina s'ha mullat una mica. Ara que és dins, agafa una tovallola blanca d'un cistell i s'aixuga les cames. De cop li sona el telèfon mòbil. La música alegre del telèfon ressona fort i la destorba. Qui deu ser? Vol estar sola. Se'l treu de la butxaca i mira la pantalla. És en Patrick. L'any passat li va donar el número de telèfon. Tant de bo que no ho hagués fet, però... Si parlen, li pot dir que en Jordi és bon noi, que no es mereix una traïció, que ella hi està bé, que els deixi tranquils. Amb el dit gros pitja la tecla verda. S'acosta el telèfon a l'orella. «Hola, Patrick, què vols?», diu l'Ondina. «Et vull veure, on ets?». «A la pesquera». «Doncs ara vinc. Ja hem acabat l'entrenament. Avui l'hem fet al gimnàs i més curt. Plou massa per remar el llac. Ara se suposa que he d'estudiar, però no en tinc ganes». «D'acord, vine, val més que parlem». Hi ha un moment de silenci i la veu d'en Patrick sona orgullosa. «Ja saps que ahir els de Cambridge van guanyar la regata? I tant, al bar tothom en parla». L'Ondina no li diu que en Jordi la va anar a buscar per sortir malhumorat per la derrota.
Tampoc diu adéu. L'Ondina tanca el telèfon i espera. A fora encara plou més. Es veu un llamp, una resplendor instantània entre dos núvols. Aviat se sent un tro tan fort que sembla que s'hagi esquerdat el cel. El vent xiula i fa onades petites a la superfície del llac. I ella espera. No sap quanta estona ha passat. No ha mirat el rellotge. Truquen a la porta amb insistència. S'hi acosta. Sospira fons i obre. En Patrick està ben moll. Va sense paraigua. Li regalim aigua del cabell, del front, del nas, tot ell ben xop. Passa, li diu l'Ondina. Ell entra. Deixa un rastre de petjades molles als rajols. Són vermellosos i l'aigua els enfosqueix. Aixuga't, i li allarga la tovallola blanca. En Patrick es treu la jaqueta blau marí, la deixa en una cadira i es frega el cap amb la tovallola ben de pressa. Escolta, Patrick, hem de deixar les coses clares. En Jordi i jo... L'Ondina calla. En Patrick es treu les bambes molles, els mitjons i els pantalons del xandall. Deixa la roba a la cadira, les bambes a terra. A sota porta una samarreta i els pantalons curts d'entrenar, arrapats a la pell de les cuixes. S'asseu al sofà sense dir res. Ella el mira i reprèn la frase. En Jordi i jo fem bona parella. Ens ho passem bé, parlem, riem i no discutim mai. I li agrado, m'ho ha demostrat, m'ho demostra sempre. L'altre dia mateix, amb allò del petó que em vas fer, doncs em va dir que em perdonava. Ho entens? Ho entens? Fa una pausa, agafa aire i continua, cada vegada en un to de veu més alt. No t'hi has de posar pel mig. Si tu no t'hi poses, tot serà fàcil per mi, molt més fàcil. I no tindré aquest mal de cap que tinc ara, que no és pas per culpa de la pluja, ni dels trons, ni dels llamps. És de veure't aquí que m'ha vingut de cop. No t'havia d'haver dit que era la pesquera. Tampoc sé si tot això que t'estic dient serveix de res. Obre molt els ulls i no pot deixar de parlar. No ho veus, que has de parar de buscar-me? Seria molt millor que fessin com si no ens coneguéssim, com si no ens haguéssim vist mai. No ho comprens, això? Digues, no ho comprens? Està vermella, acalorada. En Patrick seu i no diu res. Tampoc somriu. No li agrada veure l'Ondina així. No sap què fer. Quan ha vingut volia abraçar-la, fer-li petons. I no és que ara no tingui ganes, però no vol obligar-la a res. S'aixeca i fa un parell de passes cap a la porta, encara sense parlar. Ella s'hi acosta, sospira. Seria molt més fàcil si tu no hi fossis, ho entens? Molt més fàcil, Patrick. Ja ho diu com abans. Encara està vermella, però ja no crida. Però hi ets. I afegeix com si s'ho digués a ella mateixa. Ell agafa la roba i les bambes per posar-se-les. Val més que marxi, diu. Ella fa una passa. Se li acosta més. Sent unes pessigolles de desig que li encongeixen la panxa. Allarga el braç i li treu tot de les mans. Llança la jaqueta, els pantalons, els mitjons, les bambes a terra. Queda una cosa sobre l'altra, en un piló mal fet. Li passa els dits per la galta i nota els pèls afaitats que rasquen una mica. Li agrada. Li agrada molt. De seguida es tira en Patrick d'una mà, se l'endú al sofà i el fa seure entre els coixins de colors i se li posa la falda, de cara a ell, amb les cames obertes i els genolls doblegats. En Patrick se sorprèn un moment, però de seguida somriu, amb aquell somriure de complaença, de satisfacció, de plaer, aquell mateix somriure d'altres vegades. Es miren els ulls uns instants i amb calma l'Ondina el besa mentre ell li aixeca la brusa per l'esquena i li descorda els sostenidors. A fora encara plou, encara trona, encara llampega. A dins, els vidres de les finestres s'han entelat. Dubtes, dissabte al matí. En Patrick i l'Ondina han passat la nit a la pesquera, al sofà, molt junts. La tempesta ha durat fins a la matinada. Quan han marxat, molt aviat, encara queien algunes gotes. L'aire era fi, però fredíssim. Al llac, lluny de la pesquera, algunes gavines volaven ran de l'aigua. Semblaven només uns puntets blancs que es bellugaven. Ell ha anat al bar a treballar sense passar per casa. Ell ha sortit de pressa per anar a l'alberg. L'entrenador sempre controla que els nois no marxin i que dormin a l'alberg. Per això i al vespre, a l'hora de sopar, l'Andy va dir una mentida a l'entrenador perquè no descobrís que en Patrick era la pesquera amb l'Ondina.
li va dir que en Patrick havia anat a la biblioteca municipal a estudiar perquè l'alberg hi havia molt de soroll. Havien arribat nous esportistes i s'hi estaven instal·lant. L'Andy va dir que en Patrick s'havia endut un entrepà a la biblioteca i que quan arribés se n'aniria al llit. L'entrenador va fer mala cara, però se'l va creure. Però avui en Patrick hi ha de ser a l'hora d'esmorzar si no vol que l'entrenador s'assabenti que ha dormit fora de l'alberg i les cridassi. I arriba quan els companys de Cambridge entren al menjador i s'hi afegeix. Sembla que l'entrenador no l'ha pas descobert. Esmorzarà bé. Força fruita, iogurt amb cereals i nous. Un parell de torrades amb melmelada, galetes i formatge. Té molta gana. I després agafaran el bot i aniran a l'aigua a entrenar. Avui serà el millor, el que remarà amb més força, sense aturar-se ni un segon. Dominarà l'embarcació, tindrà potència i resistència. La temperatura és sota zero, però li és igual. Està molt content. Gairebé han acabat la setmana d'entrenament. L'entrenador ha de triar quins remers seran els que finalment participaran a la regata contra Oxford, Anglaterra, al riu Tàmesi. Només poden ser 8 i tots volen ser escollits. En Patrick ha entrenat molt durant tota la temporada i ha dedicat moltes hores, i ara això s'ha de notar. Està convençut que ell serà un dels 8 remers que lluitarà per la victòria del seu equip a les aigües del Tàmesi. Segur, sense cap dubte, és feliç. Mentrestant, al bar, preparant cafès i cafès amb llet, servint ensaïmades i torrades, l'Ondina pensa, pensa i pensa. Pensa en el Patrick, pensa en el Jordi, pensa en ell amb el Patrick i pensa en ell amb en Jordi. Per què no els pot tenir tots dos? Però no pot ser, ha de triar. I ara què he de fer? Parla amb en Jordi i li diu que la relació s'ha acabat? No, no, no. Parla amb en Patrick i li diu que estar junts s'ha acabat? Tampoc. Què fa, doncs? Al matí li passa així, sucant pa amb tomàquet, omplint gots de cervesa, fent truites. Em pots portar un suc de taronja? Li demana un client. L'Ondina s'equivoca i li porta un suc de préssec. Se n'adona, es disculpa i li canvia. Però s'enfada amb ella mateixa per haver-se equivocat. No és l'única vegada. Al cap d'una estona, una dona que hi va cada dia li demana un entrepà de pernil dolç, com sempre, i ella n'hi porta un de pernil salat. La dona es queixa, l'Ondina es disculpa i li canvia. Però cada vegada està més atabalada. Té el pensament molt lluny d'allà, i el soroll confús de la gent del bar que parla, que altres dies li agrada, la molesta. Fins i tot la música de la ràdio que se sent al bar se li fa pesada. Ni tan sols té ganes de mirar el llac rere els vidres. Quan plega de la feina, se sent molt cansada i se'n va a casa a fer la migdiada. Com que és dissabte i no ha d'anar a classe, dorm molta estona al seu llit ben tapada amb el llençol i l'edredor. Sap que tant en Patrick com en Jordi estan entrenant i ella només desitja descansar. A més, sempre surt amb en Jordi el dissabte al vespre i si no dorm, avui al vespre no estarà gens bé. Amenaça, dissabte a la nit. En Jordi fa una queixalada a l'entrepà d'hamburguesa. És boníssim. Tu no menges? L'Ondina es mira en Jordi i somriu un xic, no té gana. Són tots dos al bar Club Natació. Molts dissabtes, com avui, van a sopar al bar abans d'anar al cinema. Com que l'Ondina hi treballa els matins, li fan un bon preu. Ha demanat un plat d'ous ferrats amb patates fregides i només va remenant les patates sense menjar-ne. Si no en vols, no pateixis. Ja m'ho menjaré jo després. Hem entrenat fort al gimnàs avui. M'he fet un fart de córrer la cinta. Em sembla que em menjaria un elefant, diu ell. L'Ondina se sorprèn. En Jordi no és un noi de menjar gaire. I a més, sembla que està de bon humor. Això també és estrany. Es veuen cada dia al gimnàs amb en Patrick i veure'l l'ha de posar de mal humor per força. Potser ha decidit confiar en ella. Confiar que no el trairà. Si sabés la veritat, si sabés que ja l'ha traït, s'enfadaria molt. O potser només fa veure que està tranquil i content i resulta que per dins està ben nerviós, però no li vol demostrar. Segur que és això. És igual. El cas és que no li explicarà pas que va passar la nit a la pesquera amb en Patrick. Demà és diumenge i a la tarda en Patrick ja marxarà. En Patrick serà lluny. Trobar-se serà difícil. Amb una mica de sort tot quedarà igual que abans. Amb una mica de sort? Mira qui hi ha aquí! És la veu d'en Patrick. D'en Patrick! En Patrick que entra al bar amb una colla de nois de Cambridge i que assenyala la taula on són en Jordi i ella. Que no digui res de la nit a la pesquera, si us plau, que no digui res, pensa l'Ondina. L'Ondina veu com en Patrick i l'Andy van a la barra i demanen un got de mig litre de cervesa cada un. En Patrick se'l veu tot de cop.
fa un rot fort i riu com un boig. No és el primer got de cervesa que beu aquest vespre. De seguida s'acosta a ella. Hola, Ondina. Estàs molt guapa, reina. I li pica l'ullet. Gràcies. Nosaltres ja estem i marxem, oi, Jordi? En Jordi no diu res. Mastega l'hamburguesa i té els ulls baixos. Fa que sí amb el cap, sense mirar en Patrick. En Patrick continua. Doncs tens el plat ben ple, noia. Quina pressa! L'Ondina s'aixeca, agafa l'abric i la bossa i estira en Jordi de la màniga del jersei perquè també s'aixequi i s'espavili. Un cop dreta, en Patrick se li acosta més. En Jordi deixa l'entrepar al plat, s'aixuga la boca, tira la cadira enrere amb un cop sec, s'aixeca i es posa la jaqueta. L'Ondina té en Patrick a pocs centímetres. El sent parlar-li de pressa a cau d'orella. Tornarem a la pesquera avui? L'Andy ja s'inventarà alguna cosa si pregunten per mi. I hem de celebrar que m'han triat per remar la regata contra Oxford. Què, hi anem? L'Ondina té molta calor. Què diu ara? Què ha de dir? No té temps de respondre. En Jordi fa un parell de passes i se situa a tocar de tots dos. La seva veu se sent a tot el bar. Es pot saber què li has dit, eh? Ja n'estic tip de tu, fot el camp. Que no ho veus que l'Ondina està amb mi? Ah, sí? Diu en Patrick. Doncs ahir la nit a la pesquera no hi estava pas amb tu. Et puc jurar que no. De fet, per ser sincers, estava amb mi. Tots dos sols a la pesquera, oi, reina? Necessites més detalls, nano? El to d'en Patrick és irònic, burleta. En Jordi queda parat, la cara blanca. Ah, que no ho sabies? I afegeix en Patrick. Hi ha un moment de silenci. L'home que és a la barra servint begudes i menjar se'ls mira. Una mica més enrere, els nois de Cambridge també. I l'altra gent que hi ha al bar també està pendent de l'enfrontament. Fins que en Jordi crida. Vols fer el favor de parar de dir-li reina? I això que dius de la pesquera és mentida. Ets un mentider i un fastigós. En Patrick s'enfada. Ja no és irònic ni burleta. Ell no és cap mentider. I també crida. Doncs pregunta-li-ho a ella, a veure què et diu. Però t'asseguro una cosa. L'Ondina va ser meva i el vespre a la pesquera. Meva i ja està, nano. Ja ho va ser fa un any i ahir ho va tornar a ser. O sigui que ja pots tocar el dos. Toca el dos ben lluny i no tornis. Si demà al matí et veig per aquí, et juro que et mataré. Acaba de parlar i fa un altre rot potent. Riu com si hagués perdut el seny. Vens, Ondina? Diu en Patrick encara cridant. Però l'Ondina se'ls mira tots dos sense dir res. En Jordi desconcertat, en Patrick begut, i arrenca a córrer cap a fora. Por, diumenge al matí. En Patrick sent l'aire fred a la cara que li fa plorar els ulls. Corre al voltant del llac, és molt aviat. Les fulles de les plantes de la riba són plenes de gotetes d'aigua i hi ha força boira. Quan s'ha despertat, el cap li feia pum, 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 com si algú hi donés cops de martell. I tenia la boca seca, el cos li pesava, era la ressaca. Necessitava sortir i sentir la fredor. Fa força estona que corre, gairebé ha fet la volta al llac. És a tocar de la pesquera de l'Ondina. Pensa en ella, li agrada. Però no veu com poden continuar junts. Ell marxa aquesta tarda cap a Anglaterra, potser ella el podria acompanyar. Quina bestiesa. Tanca els ulls un moment, sense deixar de córrer, i fa que no amb el cap, per convèncer-se a si mateix que allò que acaba de pensar no pot ser. És difícil de fer. Quan obre els ulls, veu la figura d'un home més endavant. Amb la boira no el pot veure bé, però és un home, segur. Un home més aviat baix, petit i també corre. En Patrick va de pressa i a mesura que s'hi acosta distingeix unes lletres blanques a l'esquena del xandall negre de l'home. Rem Banyoles. Sembla, podria ser, és en Jordi? De cop l'home s'atura. En Patrick hi és més a la vora. L'home es treu la gorra i es passa la mà pel cap. En Patrick ho veu clar. És en Jordi, que ara es venta amb la gorra, fa un parell de passos per sortir del camí i recolzar-se al tronc d'un arbre. Però, ei, què passa? En Patrick no té temps d'arribar-hi. En Jordi es deixa anar, cau a terra com un sac buit i es colpeja el cap contra l'arrel d'un arbre que sobresurt del terra, recargolada. En Jordi no es mou gens. En un segon, en Patrick hi arriba, s'ajup al seu costat mirant-se'l. Jordi, Jordi, ei, nano, estàs bé? Li diu, mentre li dona copets a la galta per provar de despertar-lo. En Jordi continua immòbil. No, no pot estar gens bé. I és sang això que raja de sota el cap? És clar que és sang. Hi ha un rajolí de sang fosca a l'arrel que arriba a la sorra. En Patrick es mira de seguida les mans. També hi té sang. Déu meu, és viu o mort en Jordi? Esbarat li agafa la mà,
Li posa dos dits al canell. No sap trobar el pols. Vinga, Jordi, no facis animalades. Obre els ulls. En Patrick està espantat. Quan s'ha convençut que en Jordi és mort, s'aixeca d'un salt i mira a la dreta, mira a l'esquerra. No es veu ningú. La boira s'ha fet més espessa. Els diumenges, a aquesta hora del matí, al mes de gener, la gent és a casa seva. Els esportistes esmorzen. Ell i en Jordi estan sols. En Jordi, quiet, ajagut al marge del camí, amb el fil de sang que li surt del cap, mort. Ha de demanar ajuda, això ho ha de fer. Trucar a l'Albert que algú faci venir una ambulància. S'acosta a l'aigua del llac. S'agenolla a terra i s'hi esbandeix les mans fins que queden ben netes. Es posa dret i amb les mans molles treu el telèfon mòbil de la butxaca de la jaqueta per telefonar a l'Andy. Però, i si es pensen que l'ha mort ell? I si no se'l creuen quan digui que en Jordi ha caigut i s'ha donat un cop al cap? I si l'acusen d'assassinat? Ningú ha vist què ha passat i ahir al bar ell va dir ben clar que mataria en Jordi si no s'allunyava de l'Ondina. No ho havia d'haver dit. Va ser una ximpleria, però ho va dir. Seria molt fàcil que la policia l'acusés de la mort d'en Jordi. Déu meu, res de trucar una ambulància. De qualsevol manera, en Jordi no dona senyals de vida. Ja no pot salvar-lo, què pot fer? Torna a mirar al voltant. No, no hi ha ningú enlloc. I són a prop de la pesquera de l'Ondina. En lloc de telefonar l'Andy, telefona l'Ondina. Ella triga a respondre. Per fi sent la seva veu. Què, ja t'ha passat la borratxera, Patrick? Sembla molt enfadada. Has de venir de seguida a la pesquera i no em preguntis per què, és urgent, li diu ell. La por el fa parlar molt de pressa. Tant de bo que l'Ondina li faci cas i s'afanyi. Un cos a la barca. Segur que no l'has mort tu? Ahir el vas amenaçar al bar. Potser us heu discutit. Us heu barallat i li has donat un cop de puny o l'has agafat pel coll i... La veu de l'Ondina és tremolosa. Des que ha arribat, que no pot deixar de mirar en Jordi. A tu què et sembla? Et dic que corria i després s'ha aturat, s'ha tret la gorra, s'ha recolzat a l'arbre i de cop ha caigut a terra. Et juro que no l'he mort jo. Com t'ho he de dir? Ho veus com no podia telefonar ningú més? Ni tan sols tu em creus. En Patrick es passa la mà oberta per tota la cara. L'Ondina s'ajup i toca les galtes d'en Jordi, gelades. Alguns ànecs collverds criden a la riba. Per què hi li havies de dir que havíem estat junts a la pesquera, eh? Tenies la panxa ben plena de cervesa, podies haver callat. I amenaçar-lo de mort, com se't va acudir? Mira, ara jau a terra, pobret meu. No pot parlar, no pot fer res. I jo tampoc li puc explicar res. Mort, mort, no pot ser, ets un... L'Ondina s'aixeca, es posa les mans al cap i després dona una empenta en Patrick que fa un pas enrere. Els ànecs collverd continuen cridant. Escolta, diu en Patrick, he tingut una idea. El podem posar a la pesquera, dins la barca. De moment, una hora, dues, fins que sapiguem què hem de fer. Amb aquesta boira el teu pare no sortirà a pescar. No el podem deixar aquí, al mig del passeig. L'Ondina se'l mira amb els ulls molt oberts. Que s'ha tornat boig, posant Jordi mort a la pesquera. Si avisem una ambulància, un metge o la policia, segueix en Patrick, voldran saber com s'ha mort. I no em creuran. En Jordi té un cop al cap. Vaig dir que el mataria. Si us plau, Ondina, m'has d'ajudar. Potser sí que l'ha d'ajudar. Tampoc vol que l'empresonin, i menys per un crim que diu que no ha comès. Al capdavall només és per marxar del passeig i poder pensar amb tranquil·litat. I són tan a la vora? D'acord, va, anem-hi. Tinc les claus, diu al final l'Ondina. En Patrick agafa en Jordi per sota dels braços i se'l carrega a l'espatlla. Comença a caminar cap a la pesquera i l'Ondina el segueix. No troben ningú. Quan arriben a la reixa de l'entrada, l'Ondina l'obre i passen per la passarel·la estreta, en Patrick portant en Jordi. L'Ondina també obre la porta verda de la pesquera i entren. En un costat de l'habitació hi ha la porteta que duu a l'espai de la barca. Hi van. La barca surt a l'aigua. En Patrick hi descarrega el cos d'en Jordi que fa un pataplaf sort en caure-hi. La barca es belluga d'un costat a l'altre i no se sent res més. Només els crits dels ànecs collverd de tant en tant. En Patrick bufa. Per un moment se sent un xic alliberat. Ja no són al passeig i a la pesquera estan ben amagats. Ell i l'Ondina es miren en Jordi uns segons abans d'anar a l'habitació i asseure's al sofà en silenci. Al cap d'uns minuts, que semblen hores llargues, l'Ondina comença a ploriquejar. I ara què? Diu mentre treu un mocador de la butxaca i s'aixuga una mica el nas. No ho sé, deixa'm pensar. Potser el podríem tirar al llac amb algun pes lligat als peus. En Patrick no està segur de res. Ha dit el primer que li ha passat pel cap.
L'Ondina s'enfada i crida. Tu has vist moltes pel·lícules. Doncs què vols fer, reina, a veure? Pregunta en Patrick. Trucar a la policia. Això hauríem de fer. Ja t'he dit que no. Et penses que vull passar tota la vida a la presó? En Patrick es va posar en vermell. Comença a estar furiós. Avui ja marxo. Si el tirem a l'aigua no en sortiré mai i jo podré fer la regata contra Oxford i acabar els estudis, diu cridant. L'Ondina s'aixeca. És que només t'importa això? Com penses viure tota la vida sabent que hem deixat el Jordi al fons del llac? Jo no podré pas, crida amb els ulls negats de llàgrimes. La porteta que du a l'espai de la barca és tancada i ni l'un ni l'altre ho veuen, però fa una mica que en Jordi ha obert els ulls i que estirat es palpa el cap moll de sang. Ràbia. On és? En Jordi mira al voltant, mou les cames i la barca gronxa una mica. Què té al cap? Li fa mal, se'l toca, nota un bony enganxós i passa els dits un cop i un altre i se'ls mira. Els ensuma. És sang. Coneix l'espai, hi ha estat abans. És dins de la barca, la pesquera del pare de l'Ondina i té sang al cap? Què hi fa? Com hi ha arribat? Recorda, era el passeig, corria. Avui s'ha aixecat molt aviat. No tenia gana i sense esmorzar se n'ha anat a córrer al voltant del llac. Volia pensar en ell i l'Ondina, decidir si seguien junts. Però al cap d'una estona de córrer s'ha marejat. Potser perquè no havia menjat res i no sap què més ha passat. Només que ara és a la barca. Sent veus, criden, discuteixen. Entén algunes paraules, presó, policia, si el tirem a l'aigua, en Jordi al fons del llac. Reconeix la veu de l'Ondina, l'altra veu és d'home, ha de ser en Patrick, i entén què ha passat. És a la pesquera, té sang al cap, i en Patrick i l'Ondina parlen de llançar-lo al llac. No hi ha pas arribat caminant a la barca. Això vol dir que li han donat un cop al passeig quan s'ha marejat, un cop per darrere. Vol dir que l'han volgut matar. Qui? En Patrick l'ha volgut matar, segur. Després l'han deixat a la barca i ara es volen desfer d'ell. En Patrick el vol fer desaparèixer. L'envaeix una ràbia que li costa controlar. Sent un pes al pit que no el deixa respirar. Sembla que l'aire s'acabi, que no hi hagi aire enlloc. Se sent traït una vegada més. Ell, que ha estimat tant, ell que ha volgut tant l'Ondina. I de cop ja no pensa en l'amor. Al seu cor només hi ha lloc per l'odi, només hi ha ira. S'enfada, s'enfada molt. Parla sol, molt baixet. Què m'has fet, Ondina? Jo que he passat nits despert pensant en tu, pensant a fer-te feliç, que t'he besat, t'he adorat. Ara em veig aquí, abandonat. Soc viu i ben viu, però per vosaltres soc mort. I ara voleu llançar-me al fons del llac i fugir. Vols fugir, Ondina, fugir de mi i anar amb en Patrick. No el sent ningú. En Patrick i l'Ondina encara discuteixen. S'asseuen al sofà, s'aixequen, es tornen a seure. Ella plora fort, ell crida. En Jordi a la barca també voldria plorar, però no pot. Fa molt de fred, té el cos gairebé congelat. Amb la mà sense gaire tacte, els dits un xic rígids, es toca la butxaca de la jaqueta del xandall. Encara té el mòbil. El treu amb dificultat. El posa en silenci, que no faci cap mena de pip. Busca el número d'en Ferran i a poc li escriu un missatge. Trobem-nos d'aquí a mitja hora al gimnàs de l'alberg. Porta'm una tovallola, una samarreta, una jaqueta, uns pantalons, uns mitjons i unes bambes. És important, no preguntis. Una única paraula va repetint-se-li el pensament. Venjança. Invisible. En Jordi es mou sense fer soroll. Es gira lentament, posa el genoll sobre la vora de la barca, abaixa la cama fins l'aigua. És fredíssima, aguanta el dolor, les punxades del fred a la pell. Molt a poc, passa el cos en fora i entra l'aigua. Toca terra amb els peus i s'ajup. Només li surt el cap. Camina així. La fredor sembla que li oprimeixi el pit i no el deixi respirar. Tremola i li peten les dents. Té por que l'hagin sentit, que el sentin. Quan és al davant la porta de fusta de ratlles vermelles per on surt el pare de l'Ondina amb la barca de pesca, s'alça un xic just per arribar a la tanca. Obre moviments molt i molt lents. Surt. La boira surt sobre el llac, com un núvol baix. Perfecte. La boira l'ocultarà, el farà gairebé invisible. Es treu les bambes que li pesen. S'estira, neda sense treure's els braços, com una granota per no fer remor. S'allunya de mica en mica de la pesquera, sent el crit dels ànecs, n'hi deu haver a prop, i sembla que uns responguin als altres. S'hi afegeix un torn, cantaire, tic-tic-tic-tic.
Aconsegueix nedar uns 100 metres, la força se li en va. La respiració és ràpida, el fred li arriba molt endins del cos, comença a no sentir les mans, no hi veu bé, no pot pensar amb claredat. Venjança, venjança, venjança. Els ànecs i el tord encara criden. Ha deixat la pesquera ben enrere, s'acosta a la riba, passa entre les herbes altes del llac i surt. Hi ha molta boira per tot arreu. Se sent un altre ocell. Una merla xiula entre les branques dels arbres. Fa un cant melodiós, un cant bonic que ressona fort al llac. Ell està xop. Encara té més fred que dins de l'aigua. Al voltant seu tot és humitat, olor de terra molla. Respira malament. Li costa agafar aire amb tant de fred. Té esgarrifances i els dits de les mans d'un color blavós. Venjança, venjança, venjança. Els arbres del passeig es veuen borrosos més endavant. Camina arran dels arbusts i de les plantes altes de la riba. Camina una estona així, molt enfredorit. Va descalç, només amb els mitjons, i els peus, molt freds, li fan mal quan trepitja les pedretes del terra. Ensopega amb una arrel, s'ha donat un cop al dit gros i coixeja. Es queixa, però no s'atura, fins que li sembla veure, no gaire lluny, l'edifici del Bar Club Natació. El gimnàs de l'alberg és al darrere, li falta molt poc. Només ha d'aguantar la fredor uns minuts més. Ho pot fer, ho farà. Travessa el passeig i va cap a la vorera de la carretera que fa la volta al llac. Es creu amb un avi que passeja un gos de pèl gris. Per un instant, en Jordi se sobresalta, però l'home ni tan sols se'l mira. S'allunya i la boira el difumina. En Jordi avança, està fatigat. La roba molla que du pesa massa. La sensació de fred és molt intensa. Tot es veu blanquinós, poc clar. Per fi hi ha arribat. A la porta del gimnàs, en Ferran l'espera amb una bossa en una mà. Quan veu en Jordi amb la cara tan blanca i tot ell tan moll, aixeca les celles i obre molt els ulls. No s'imagina què pot haver passat. En Jordi se li acosta i li agafa la bossa. Ara no t'ho puc explicar, diu en Ferran. Només et demano una altra cosa. Queda't per aquí a fora. Volta un xic, però no te'n vagis gaire lluny. Fes veure que vas a córrer. Segur que l'Ondina i en Patrick vindran d'aquí una estona. Segur que em buscaran. Si et pregunten si m'has vist, només els has de dir que sóc al gimnàs, d'acord? En Ferran fa que sí amb el cap. Però sàpigues que tot això no m'agrada gens, diu. Un tornavís i un banc. La venjança. En Jordi entra al gimnàs. És diumenge, aviat, i encara no hi ha ningú. Se'n va al vestidor, es treu la roba molla, la deixa a terra i passa a la dutxa. Sent l'aigua calenta que li llisca per la pell freda. És com si cada braç, cada cama, tornessin a agafar vida. S'hi està una estona fins que té el cos vermell de l'escalfor i pot tornar a respirar a fons. Surt. S'aixuga amb la tovallola i es vesteix de pressa amb la roba que li ha dut en Ferran. Té feina a fer abans no arribin l'Ondina i en Patrick, perquè vindran, n'està segur. Va cap a l'armari de les eines. És un armari de paret gran. Hi ha galledes, pals de fregar, escombres i una caixa de fusta amb tornavisos, tenalles, martells, claus angleses. Agafa un tornavís mitjà amb un mànec vermell. Se'n va de dret cap a la porta del gimnàs, però no pas per marxar. Es mira el banc de pesos vell. Aquell que està arraconat, aquell que ja no fa servir ningú, aquell que ni tan sols té barra ni pesos als suports, aquell que agrada en Patrick per fer broma, aquell on sempre, acabat l'entrenament, en Patrick s'estira d'esquena i aixeca pesos imaginaris. Primer va buscar una barra amb dos pesos de metall grossos, dos discos d'acer, un a cada extrem. Amb cura i tota la seva força, posa la barra amb els pesos als suports verticals del banc, a punt perquè algú l'aixequi, i afegeix més pesos, un altre a cada extrem. I encara uns altres de més petits. N'hi ha tres a cada extrem. Ara la barra amb els pesos deu pesar més de 100 quilos. Després descargola una mica les potes de davant, amb el tornavís, li costa. Encara que són primes, el ferro està una mica rovellat de vell, però ho aconsegueix. Afluixa les potes, la mida justa. Tot plegat aguanta si ningú s'asseu al banc. Si algú s'hi asseu, les potes de davant cauran i el banc quedarà inclinat. Tan inclinat que amb el cop brusc la barra i els pesos baixaran. El gimnàs és buit. Ara no s'hi pot asseure ningú, però quan en Patrick i l'Ondina arribin, ja hi haurà algú. Algú per asseure-s'hi. En Patrick s'hi asseurà. Això pensa en Jordi. No té res més al cap. En Patrick s'hi asseurà i tot caurà endavant. Ell, el banc i la barra amb els pesos. Es farà mal. Potser els pesos li cauran a sobre, li destrossaran un braç, una cama, el cap, i l'hauran de dur a l'hospital. S'hi estarà molts dies, setmanes llargues. Mai més podrà fer de remer. I riu.
En Jordi riu, imaginant l'expressió de dolor d'en Patrick. En Patrick, l'assassí, el que el volia matar serà castigat. És el que es mereix. I si no s'hi asseu ara, s'hi asseurà després. Els de Cambridge marxen a la tarda. Segur que venen alguna estona al gimnàs abans de marxar. D'una manera o altra, en Patrick es farà mal. I l'Ondina plorarà molts dies, setmanes llargues, tota sola. Ben sola. Sense ell i sense en Patrick. Té la trampa preparada. Ara s'ha d'amagar. Vol veure com en Patrick cau. Vol sentir-lo gemegar i cridar. On es pot posar? Mira al voltant. L'armari gran de les eines és un bon lloc. El lloc ideal per amagar-se. I entra i deixa la porta ajustada. Des de dins, sense dir res i sense ser vist, podrà contemplar amb satisfacció l'espectacle. Un crit de sorpresa. Mentrestant, a la pesquera, en Patrick i l'Ondina encara criden, no es posen d'acord. Et dic que ens hem d'espavilar, diu ell. Em trobaran a faltar i avui marxem. L'Ondina està espantada, atabalada, molt nerviosa, s'enfada. Doncs jo me'n vaig. No m'agrada tot això. No vull veure què fas. No vull saber què fas, pobre Jordi. A l'habitació, en Patrick va cap a la porteta que du a l'espai de la barca. Tu mateixa, marxa, diu amb menyspreu i mala cara. Jo me n'encarrego. De pressa, en Patrick posa la mà al pom de la porta, el fa girar, obre i mira dins la barca. Se li escapa un crit de sorpresa. L'Ondina el sent. És a punt de marxar i el sent. Què passa ara? Pregunta gairebé sense creure's que pugui passar res més. Potser en Patrick només vol retenir-la. Vine i ho veuràs. Ho has de veure per creure-t'ho. L'Ondina recula. Va esbarada cap on és en Patrick, prop de la barca. De seguida mira dins, allà on ja hi ha en Jordi fa una estona, i es posa una mà sobre l'altra al pit. L'Ondina recula. Va esbarada cap on és en Patrick, prop de la barca. De seguida mira dins, allà on ja hi ha en Jordi fa una estona, i es posa una mà sobre l'altra al pit, incapaç de dir ni una paraula. Respira fort, amb la boca oberta. Se li veu l'alè de tant de fred. En Patrick només repeteix. No hi és. No hi és. No sap si està content o enfadat. Té massa preguntes. És que algú se l'ha endut? Però qui i com? Potser se n'ha anat sol? Així no és mort? L'Ondina, en canvi, somriu i va dient. És viu! És viu! És viu! Això sembla, respon en Patrick. I l'hem de trobar. Li hem d'explicar què hi feia dins de la barca. Li hem de dir que ha patit un accident quan corria, que jo l'havia amenaçat en públic, que m'haurien acusat. És veritat, l'hem de trobar. Anem a buscar-lo. Parlarem. Li ho explicarem tot. És una bona persona, ho entendrà. Surten tots dos de la pesquera, callats, impacients, molt angoixats. Passen per la passarel·la estreta i ella tanca la porta reixada. Encara hi ha boira. El sol no té força per travessar els núvols. A la riba, un parell de gallines d'aigua amb les plomes negres i el bec vermell picotegen un tros d'entrepà que algú deu haver llançat. Ara una, ara l'altra, i el pa va fent tombarelletes. L'Ondina i en Patrick es miren. No saben cap on anar. Ell fa un parell de passes cap a l'alberg i ella el segueix. Caminen molt de pressa, com si algú els perseguís. Pel camí no parlen. Si trobem en Jordi, tot això serà només com un mal son, pensa l'Ondina. A veure si ho podem aclarir tot. A veure si aquest d'en Jordi ho entén i puc marxar d'una vegada cap a Anglaterra, pensa en Patrick. No els falta gaire per arribar a l'alberg, quan veuen un noi del remés de Banyoles que fa estiraments de cames al passeig com si es preparés per córrer arran del llac. És en Ferran, l'amic d'en Jordi, diu l'Ondina. Potser ell en sap alguna cosa. Anem-hi. S'hi acosten. No saben ben bé què dir, dubten. L'Ondina prova de fer una veu tranquil·la, com si no passés res d'estrany, com si fa una estona o no haguessin estat a la pesquera, com si no s'haguessin pensat que en Jordi era mort, com si no fos urgent trobar-lo. Hola, Ferran, vas a córrer una mica? Has vist en Jordi avui? Doncs ja que m'ho preguntes, et dic que sí, que l'he vist fa una estona. Al gimnàs de l'alberg, encara hi deu ser, diu en Ferran. No sé què ha passat, però per les vostres cares i per com estava en Jordi no pot ser res de bo. En Patrick i l'Ondina diuen gràcies tots dos alhora i amb pressa comencen a caminar cap al gimnàs. Llàgrimes. Al gimnàs, en Jordi espera amagat dins l'armari de les eines. Està atent a qualsevol soroll. Es mossega les ungles, s'arranca un trosset de pell del dit i li surt una goteta de sang. Es queixa i se la llepa. Té gust de ferro, de metall. És com si hagués passat la llengua per un clau vell. Mira per l'escletxa que deixa la porta de l'armari ajustada. Veu el banc vell amb la barra i els pesos als suports.
Sap que les potes de davant estan prou descollades perquè caiguin. Sap que juga un joc perillós, però no l'ha començat ell. En Patrick va atacar primer, pensa. Sent veus a fora. Queda immòbil com un caçador a l'aguai de la presa. En Patrick i l'Ondina entren. «Jordi?», crida ella. No hi ha resposta. «Deu haver marxat», diu en Patrick. «Doncs què fem?», pregunta l'Ondina, ansiosa. «Mirem el vestidor. Assegurem-nos que no hi és». No troben ningú al vestidor. Però a prop de la dutxa, a terra, hi ha la roba molla que en Jordi s'ha tret. «Sí que ha vingut», diu l'Ondina. «És la seva roba». I assenyala el munt de roba a terra. Tornen a la sala de les màquines de remar, les màquines de córrer. S'estan drets, indecisos. «Esperarem una mica», diu en Patrick. «Potser torna». De fet, ara que sabem que no és mort, és com si no hagués passat res. «No ha passat res. Res de res. Me'n puc anar i ja està». La veu de l'Ondina és alta. «No ho diguis, això. Primer hem de parlar amb en Jordi. Li hem d'explicar que s'ha desmaiat mentre corria. Sobretot, ha de saber això, que ha caigut tot sol, que s'ha donat un cop al cap. Que tu ho has vist des de darrere i que m'has trucat de seguida i que després ens hem pensat que era mort. Tu l'havies amenaçat i hem tingut por que t'acusessin d'haver-lo mort. No és tan difícil d'entendre. I que per això l'hem posat a la barca, per decidir què fèiem. Ves a saber què es pensa en Jordi». «Doncs ja li ho pots dir tu mateixa, no? Hores d'ara l'entrenador ja em deu haver trobat a faltar i deu estar ben empipat. Me n'hauria d'anar». A l'Ondina li costa de creure que en Patrick sigui tan fred, que li importin tan poc els sentiments d'una persona. No es pot estar quieta. Va fent voltes amunt i avall d'una punta a l'altra del gimnàs. Es descorda la jaqueta, sospira, bufa, es passa una mà pel front i pel cabell un cop rere l'altre. En Patrick se la mira. No la troba tan atractiva com abans, així, escabellada i amb la mirada un xic perduda. «Pots parar de moure't, si us plau? M'estàs posant molt nerviós». L'Ondina li fa cas. Arronsa el nas. Fan el cap d'una banda a l'altra, tanca els ulls. «Ho ha fet tot tan malament», pensa. I s'acosta al banc que té més a la vora per asseure-s'hi, el banc de pesos vell. En Patrick mira el banc. Una ullada ràpida, només un instant. Que estrany. Al banc hi ha una barra amb pesos. No hi ha mai cap barra ni pesos per aixecar el banc vell. Altres dies, quan acaben els entrenaments i ell s'hi estira per fer broma, fa veure que aixeca uns pesos imaginaris, però ara hi ha uns pesos reals. Ho vol dir a l'Ondina. Vol dir-li això, que és estrany, però no té temps de dir res. Ella ja s'asseu al banc. El banc de pesos vell amb la barra i tots els pesos de metall a sobre. Se sent un so violent, estrepitós com un tros sec que retrunya tot el gimnàs, i un crit llarg d'en Patrick amb una veu molt forta. A l'armari, en Jordi està paralitzat. Dues llàgrimes grosses li rellisquen galtes avall i una suor freda li recorre el cos. Sent un brunzit a les orelles, un zum-zum que no s'acaba. A poc prova de moure's. No pot. Sembla que cada cama pesi una tona. Sembla que els braços siguin de ciment. L'Ondina geu immòbil a terra. Hi ha pesos al seu voltant. En Patrick s'ajupit al costat d'ella i repeteix el seu nom mentre li sacseja el cos un cop i un altre. «Ondina! Ondina! Ondina!», crida. No hi ha resposta. Amagat, en Jordi pot veure-la bé. Ha de sortir i acostar-s'hi, tocar-la, abraçar-la, caronar-la. Ha de sentir l'olor de la seva pell una vegada més. Ha de parlar-li, mirar-la de ben a prop, petonejar-la. Fa un esforç i molt lentament, com si la porta de l'armari també pesés molt, en Jordi l'obre i surt.